matèria de discapacitat, el repte és poder posar en marxa la llei d'accessibilitat, que ja va aprovar el govern i ara entrarà en tràmit parlamentari, i el desenvolupament d'aquesta llei. Som un país que va ser pioner ja fa molts anys, per exemple, amb l'eliminació de barreres arquitectòniques, amb un decret de barreres que no existia a cap altre indret de l'estat espanyol. Creiem que des de la major accessibilitat als serveis, als espais públics, a la comunicació, precisament, i també en un moment en el que les persones amb discapacitat pateixen encara més les dificultats d'accedir al mercat laboral, hem de, entre tots, en el conjunt del govern i per tot allò que repercuteix en aquest departament d'una manera molt especial, articular tota una sèrie de mecanismes i de mesures que puguin ajudar, que puguin empoderar aquestes persones per tal de que puguin doncs, superar aquests obstacles. En tant que la igualtat d'oportunitats real en molts camps encara no existeix, aquestes persones, pel que fa a l'accés al món del treball o a d'altres, necessiten encara d'aquest ajut, d'aquesta promoció, d'aquesta empenta, que pot tenir noms i fórmules molt diverses, però que crec que també és de plena justícia poder-los proveir i poder-los atorgar. El principi és el de normalitat, el de tracte com el de qualsevol altre ciutadà i ciutadana amb els seus drets i amb les seves obligacions, lògicament. Fins i tot els mitjans de comunicació han fet un canvi, no?, amb la mirada i ens han doncs, ofert doncs, una visió molt més transversal i molt més positiva d'aquestes persones. Això no vol dir que no quedi molt camí per recórrer. Potser les meves amigues de l'ànima, que es diuen Mireia, precisament, i Tina, a les que no veig fa massa temps, gràcies a les xarxes socials, als whatsapps i a les trucades, però les dificultats de temps, no només meves, també seves, perquè són dones molt ocupades, ens impossibilita trobar-nos. Per tant, faria un cafè, un tallat, amb dues grans amigues.